pasilla. Que sean buenas vacaciones. Dale un besito. Buenas, tío. Que me llamo Sheas. Adiós. Hola, Nancy, Nanes de P4 y señorita. Que os paseu buenas vacaciones. Adiós, un besito. Hola, nen de clase y señorita Silvia. Paseu buenas Hola, nens de classe. Esteu preparats per anar a la piscina? Jo també. Que passeu un bon estiu, que ens veiem al setembre. Bon estiu! Bon estiu! Bon estiu! Adéu! Hola, nens i nenes de P4 i Sílvia. El desitjo molt a l'estiu. Adéu. Hola, senyores Talle i nens i nenes. Que passeu bon estiu. Un besito. Adéu. Señorita Silvia y nens y nenes, os desecho unas buenas vacances, adeu. Buen estío. Buen estío. Buen estío. Hasta septiembre. Hasta septiembre. Adeu, cargols. Adeu, cargols. Manda un beso. P4 i Sílvia, que passeu molt bon estiu i que mengeu gelats. Mama, ara. Pilar, sóc el mam. I és la cara de l'Aleix. Hola, papa. Bon estiu. És una petita. Anava a col·le.
de juny hem arribat a final de curs. Però enguany no podem dir que ha estat un curs com tots els altres. Ple de projectes, activitats, sortides, emocions, rialles, jocs... A meitats de març, la història va canviar dins de l'escola. La nostra escola brillant no solament va ser aquí, però tant. Però nosaltres ho vam matar dins del nostre entorn, el nostre entorn. Tots aquests dies en què no ens hem pogut veure ni estar en contacte amb tots vosaltres, hem intentat arribar a tothom suplint i inventant allò que sabíem i que no sabíem fer. I avui toca l'acomiadament d'aquest curs. No hi ha partit de futbol, ni balls o escalanífic de professores i alumnes. A les classes no hi ha els nervis ni els crits de cursos anteriors. Els passadissos són buits. Falten les patates i les olives a les aules. I aquells escrits misteriosos que donàveu als vostres tutors i tutores. Falten les vostres rialles, que no tornarem a veure fins al setembre. O els plors continguts d'algun alumne de sisè que deixa anar el seu sentiment. I vos expressar que marxar de l'escola Pinyana li produeix tristesa. Perquè si ha sentit de gust, la trobarà molt a faltar. Doncs això, trobar-vos a faltar, és el que ens ha passat aquests dies de confinament. Quan vèiem que la situació s'anava allargant i trigaríem dies a veure-us i escoltar-vos. Omplir el buit que ens heu deixat vosaltres, alumnat. I famílies, durant tant de temps no ha estat pas fàcil. Tornar a l'escola i trobar-la buida ha estat una de les pitjors tornades. A la normalitat, que és estiuat. Solament desitjar-vos que passeu bon estiu. Sabeu que aquí hi sereu sempre ben rebuts. I que l'escola Pinyana està formada per tots aquests trossets vostres que fan que el sac ple d'amor, tendresa, amistat i noves il·lusions estigui ple a vessar. Una abraçada molt forta.